Des del nostre llistat de pacients podem accedir a les variables de sospita o de certesa de coronavirus, ja sigui a urgències, a triatge, a hospitalització, a consultes externes, hospital de dia, entre altres. Per tant, el que farem serà, des del nostre llistat, per exemple, aquí jo estic a urgències, jo selecciono el pacient perquè es posi taronja i després faig clic sobre el botó Crear procés sospita coronavirus. Quan faig clic aquí, el que fa el sistema és entrar en l'entorn de procés. M'obre un formulari amb una sèrie de variables que puc omplir. Aquestes variables estan fetes a necessitats del professional. No cal omplir-les totes, però sí que n'hi ha algunes d'obligatòries perquè són importants per la codificació d'aquest tipus de pacient. Per exemple, com sabem que aquestes variables són obligatòries? Si hi ha el signe d'admiració vermell, allà n'hi haurà variables obligatòries. Per exemple, amb aquesta pestanya de diagnòstics i alta, si jo faig clic, veuré que aquelles variables que estiguin amb un requadre vermell seran obligatòries per jo poder validar el procés. Un cop complertes totes aquestes variables, jo haig de dir què he fet o què sospito amb aquest pacient. Per exemple, en el cas de registre, si ha estat una infecció per coronavirus, és a dir, una infecció confirmada, si ha estat que no, una infecció descartada, o en cas de que no tingui el resultat, com és la majoria de casos, que és un contacte i exposició sospitada. Per exemple, si no tinc el resultat de la PCR. En aquest cas, clico sobre aquesta variable i després haig de dir què he fet jo amb aquest pacient. L'he enviat a domicili en confinament, sense confinament, alta voluntària, etc. Si he fet això, alta a domicili en confinament, ja puc validar el formulari després d'omplir les variables que facin falta i ja estarà fet el formulari o el procés, el que es diu pas de procés de sospita de coronavirus.